Desde luego, aquí Dios os ve. Mira, mira. Ese es el balneario. Graba esto.
escolti això. Vinga, graves ben gravats. A veure si feu un casament altra vegada aquí. En rieu tots per lo menos, claro. Això lo deixa. Si està colorat la Vallbona, rieu, està colorat la Vallbona, clar. Aquest color que tingui. Ja està, no? Noia, ha arribat el moment de dir-vos adiós. En el nom del poble de Vallbona, us vull dir que tots hem quedat molt contents. Agraïsc a tots els que han organitzat això, a l'Ajuntament i a tota la gent que ha volgut que ha treballat. Estem molt contents. Hasta d'aquí 7 anys. Moltes gràcies per la vostra visita i us desitjo que tingueu tot salut perquè aquí podem tornar aquí tots, altra vegada, I els de Penyarroja, moltes gràcies també a tots perquè tots han col·laborat per procurar que l'estància de Vallbona entre nosaltres hagi sigut agradable. Crec que el mèrit és de tot el poble. I ara ja sé que les ocupacions ja són molt